parlar-vos del desenvolupament del festival, demanem la presència del seu director, el senyor Antón Jiménez. Bé, bona nit a tothom. Gràcies per ser aquí amb nosaltres en aquest magnífic Teatre Bartrina, tant els que sou d'aquí de la ciutat de Reus com dels que heu vingut d'altres indrets de Catalunya. A todos los que habéis viajado desde distintas zonas de España, Sevilla, Canarias, León, Madrid, Euskadi, Valencia. A tous nos amis de la France, de Marseille, d'Angoulême. L'any passat, al finalitzar la primera edició del Memory Match, vaig comentar que tot just havíem destapat una ampolla de la que tan sols s'havia pogut flairar l'aroma que se'n desprenia, però que donava tota la sensació d'anunciar un bon contingut. Enguany hem pogut fer el primer tast i el gust apreciat ens ratifica aquella impressió, la qual cosa ens confirma que la llavor plantada és l'adequada per arribar a produir excel·lents collites en aquesta apassionant aventura cultural que és, de fet, aquest Festival Europeu de Cinema i Televisió Memory Match, l'únic i primer en l'especialitat de films d'avui amb imatges d'ahir. No és el moment ara de fer realment balanç, però sí vull comentar un parell de dades prou significatives. L'any passat van projectar 47 films dins la secció competitiva i enguany han estat 68. I a falta de computar encara l'afluència que hi pot haver a les activitats de demà dissabte, el MECIC, el Mercat de Cinema de Col·lecció i la Marató del Palmarès d'aquest 2007, junt al fet que l'exposició a les altres arts d'Estifessa que s'exhibeix en el Centre de Lectura d'aquí de Reus romandrà oberta al públic fins al proper dia 30, per tant una setmana més després de finalitzar el festival i que per tant pot fer augmentar el nombre de possibles visitants, podem afirmar ja que aquesta segona edició del Memory Match haurà gairebé triplicat el nombre d'espectadors en relació a l'any passat. Ara, de tota manera, el que pertoca és expressar el nostre agraïment a totes les institucions que han recolzat el festival, amb l'Ajuntament de Reus al capdavant, a totes les empreses que han volgut col·laborar-hi i a les 3 institucions coorganitzadores, en especial agrair l'escalf i encoratjament que he rebut particularment de la Junta Directiva de Cinema Rescat, amb la seva presidenta al cap, confiant-me la direcció d'aquest festival i de forma molt especial vull manifestar el meu personal i sentit agraïment a tot l'equip de la Comissió Executiva, col·laboradors i amics que han contribuït de forma molt notòria a que l'organització d'aquesta segona edició hagi estat possible. A tots, institucions, empreses, bancaires i el públic assistent, que representa un factor essencial per a mesurar l'èxit o fracàs d'una aposta tan arriscada com el Memory Match, el meu més gran agraïment i assegurar-vos a tots que seguirem treballant per arribar a situar Reus en un lloc preeminent dins el panorama europeu de festivals cinematogràfics especialitzats. Perquè això sigui així, durant aquests dies hem treballat també per a l'edició de l'any vinent. Puc afirmar ja algunes novetats pel 2008. Entre elles, la Direcció General de la Memòria Democràtica de la Generalitat de Catalunya instituirà un premi especial dotat amb 6.000 euros per a premiar el film que millor tracti la memòria democràtica, a més d'una aportació a part per contribuir a les despeses generals del festival. Enguany, d'alguna manera, també ja ens havia ajudat finançant l'exposició. Durant el primer cap de setmana del Memory Match 2008, el festival acollirà la celebració a Reus del Congrés Anual de l'Associació Europea amb seu a Brussel·les, Inèdits, associació que aglutina arxius, per tant, recuperadors, restauradors, conservadors, en l'àmbit fonamentalment del cinema amateur i cinema familiar, però també aglutina en el seu si professionals de l'ús d'aquestes imatges com realitzadors, productors, televisions, etc. I això ha estat possible gràcies a un acord ja tancat el dissabte passat
entre l'Ajuntament de Reus, la Universitat Rovira i Virgili, la Filmoteca de Catalunya, l'Associació Cinema Rescat i el Festival Memory Match. Com a conseqüència de l'adhesió del Memory Match a l'anella cultural, el festival, en tot o en part, podrà traspassar les fronteres de Reus per a ser vist simultàniament al Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i a les ciutats de Lleida, Olot, Granollers, per començar. Hi ha moltes ciutats de Catalunya que estan pendents d'incorporar-se en l'anella cultural. S'ha arribat a un principi d'acord amb la Cambra de Comerç de Reus per tal que aquest organisme s'integri de ple com a patrocinador del festival, la qual cosa ja ha fet en una primera part en la present edició. Com veieu, iniciatives totes elles que han de contribuir a una major difusió de les activitats del festival. No vull deixar ara de felicitar molt entusiàsticament a tots els guanyadors que dins d'uns minuts començaran a rebre els trofeus i premis que acrediten, en l'opinió dels diferents jurats, la qualitat dels seus treballs, sense deixar d'agrair, sincerament, a tots els que han confiat en Memory Match inscrivint els seus films i treballs audiovisuals a la secció competitiva de la present edició del festival, destacant que, encara que molts d'ells no hagin obtingut cap guardó, la qualitat general dels seus treballs ha contribuït a ocasionar autèntics mals de cap als membres dels jurats qualificadors. Gràcies a tots, doncs, i felicitats als afortunats guanyadors. Com que sou un públic molt correcte, cordial, educat, sé que al final de les meves paraules aplaudireu. Vull demanar-vos, però, dos grans favors. El primer, que em permeteu que dediqui aquest vostre aplaudiment a tothom que ha participat en el Memory Match, però d'una forma molt especial a l'equip de col·laboradors que ha treballat molt i molt dur, no tan sols en aquests dies, aquests 9 dies del festival, sinó durant tot l'any. I el segon favor que us vull demanar és que l'aplaudiment sigui molt fort, potent, a veure si les orelles encara sordes a les nostres necessàries peticions de determinades institucions i empreses i arriba el brugit sonor del vostre aplaudiment i així prenen consciència, si més no, de l'existència de quelcom que ja comença a ser conegut pel seu nom, el Memory Match. L'edició del 2007 quasi bé s'ha acabat. Així doncs, cal cridar visca el Memory Match 2008. Moltes gràcies. Ja sense més preàmbuls anem a desvetllar els verdictes dels jurats i a conèixer els guardonats d'aquest certamen.